Hola, bona tarda a tothom i benvinguts un altre cop més, una altra setmana al curs Walter Benjamin, temptativa sobre el present. I ja fa molts dies que coneixeu la Paula Kufer, que ella ha anat presentant a tots els ponents del curs, però amb ella encara no l'havíem presentat perquè no és fins avui que fa la seva ponència, així que només molt breument, segurament que tots ja la coneixeu, no? Perquè al llarg d'aquests dies haureu pogut llegir sobre ella. Però només volíem remarcar per què la vam convidar a començar ja aquest curs. La Paula és professora de filosofia contemporània aquí a davant, a la Universitat de Barcelona. Ella ha estat investigadora també a altres universitats, a Berlín i Buenos Aires, i de fet Walter Benjamin ha sigut un dels principals objectes de les seves investigacions, que diguem, han girat també entorn de la qüestió del testimoni, tant en Benjamin com amb una altra figura important sobre aquesta qüestió, que és Sebald. La Paula també és comissària de projectes sobre memòria al Born Centre Cultural, també està involucrada en la festa aquí a Barcelona i és per això que comissària, que li vam demanar que comissaries aquest curs. I en la ponència d'avui ens tractarà també un tema que és molt, molt important per ella, que és el de la història, en Walter Benjamin, amb vinculacions a moltes altres qüestions que tractarem també durant el curs o que hem tractat ja. Així que res més i moltes gràcies, Paula, per la ponència d'avui i per dirigir el curs. A vosaltres. Molt bé, doncs moltes gràcies a totes i a tots per ser aquí un altre dijous en aquest curs. Avui, doncs, com deia la Carme, parlarem sobre la història, sobre la història que intervé, i he escollit aquest títol també per remarcar una mica doncs, la qüestió política de la història, la capacitat, la potencialitat transformadora que té el concepte d'història en Benjamin. Estem potser més aviat acostumades a pensar que la història simplement es tracta de recuperar fets del passat i que simplement estan allà, no?, al nostre servei, al nostre abast. I crec que precisament en Benjamin doncs, hi ha una escriptura de la història, si bé tota escriptura de la història és política, però hi ha una politització també de l'escriptura de la història que busca una transformació, com deia, una transformació del present. Benjamin, en realitat, va escriure sobre el concepte d'història, que és l'obra on elabora de manera més explícita la seva concepció de la història, encara que té altres textos on hi tracta, on hi ha fragments, per exemple, que apareixen després, posteriorment a les tesis, com és el llibre sobre Fuchs, d'història i col·leccionisme, sobre el col·leccionista Edward Fuchs, on trobem fragments que després literalment apareixen a les tesis, o d'altres moltes elaboracions prèvies que també podem trobar al llibre dels passatges, que és un llibre d'escriptura de la història, és un llibre històric en què Benjamin intenta plantejar o planteja a través d'una tècnica molt concreta i que serà molt important en la seva concepció de la història, d'aquesta nova escriptura de la història al voltant del muntatge de cites, no? I veurem per què el muntatge i per què les cites són tan important en Benjamin. També havia tractat de les cites, per exemple, el text que té sobre Krauss, o havia tractat sobre la memòria el text sobre Proust. Com veieu, hi ha moltes referències a d'altres textos, perquè la història, el problema de la història, de la representació, sobretot, és un dels problemes fonamentals en Benjamin, no? Que travessa tota la seva obra. Fins i tot trobem un text també que podria estar a les tesis de filosofia de la història, diré tesis o sobre el concepte d'història, perquè sobre el concepte d'història es composa d'unes 20 tesis aproximadament i són tesis, no? Un petit tractat sobre història i sobre l'escriptura de la història. Deia que, per exemple, un text que es titula Metafísica de la joventut, de 1916, doncs també hi ha un fragment claríssim en què Benjamin arremet contra la ideologia del progrés, parla del messianisme, de l'arribada del regne de Déu a la Terra,
de tots uns conceptes que finalment elaborarà de manera molt més sistemàtica el 1940. El text sobre el concepte d'història, Über den Begriff der Geschichte, Benjamin el va escriure més o menys entre gener i maig de 1940. Benjamin acabava de sortir d'un camp de treballadors voluntaris, valgui l'eufemisme, a Nevers. Havia passat allà uns 3 mesos aproximadament i estava experimentant en carn pròpia, diguéssim, doncs la crueltat del feixisme, del que començava ja a ser l'operació dels cossos del feixisme. Després de sortir d'allà, va decidir que era el moment d'escriure aquest text. En realitat, el seu amic Soman Morgenstern, també un intel·lectual important nascut a Ucrània, que sí que va aconseguir exiliar-se, li va dir que després del pacte del tractat de no agressió entre el feixisme i l'estalinisme el 1939, Benjamin es veia impel·lit a escriure aquest text. I la veritat és que, d'entrada, ens pot semblar una mica sorprenent que Benjamin, en ple feixisme, el 1940, després d'haver-se hagut d'exiliar d'Alemanya el 1933, després d'haver hagut de marxar de París també, no? I ja definitivament convençut, o mínimament convençut, potser millor, que havia realment de marxar d'Europa, perquè realment Benjamin no volia marxar d'Europa, havia tingut oportunitats per marxar. Scholem, el seu amic Scholem, com sabeu, que ha sortit en diverses ocasions durant aquestes sessions, el seu amic Scholem, un expert en mística jueva, en cabalisme, ja feia molts anys que estava a Palestina i l'havia convidat, fins i tot li havia aconseguit una beca perquè aprengués hebreu, cosa que Benjamin no va fer. Es devia gastar els diners en una altra cosa, segurament. La resposta de Benjamin a les exhortacions del seu ambient, d'Adorno, de Horkheimer, de Gretel Adorno, de la dona de Horkheimer, amb qui ell tenia una relació particularment bona, més personal, potser, perdó, Benjamin sempre responia que encara quedaven posicions a defensar Europa. Benjamin no volia marxar d'Europa. Benjamin volia enfrontar-se al feixisme. Com? Com s'enfronta un filòsof al feixisme? Doncs segurament amb una arma poderosa com poden arribar a ser les idees. Sobretot per un filòsof com Benjamin, en què les idees i l'experiència estan estretament lligades, no? Un dels altres temes, diguéssim, que preocupa molt a Benjamin al llarg de la seva obra és la decadència de l'experiència, no? Després de la industrialització de les nostres vides, no? També de la progressió de la tècnica. Ara parlarem també d'aquest vincle entre la ideologia del progrés i la tècnica, que és tan essencial pel feixisme. No només pel capitalisme. És més, hi ha filòsofs que diuen que potser la gran revolució que hem viscut en els últims segles no és potser la revolució francesa, sinó la revolució industrial, no? I que aquesta conjunció entre la ideologia del progrés il·lustrat i el desenvolupament tècnic, el desenvolupament industrial, doncs ha portat a grans catàstrofes, que en realitat és una mica la tesi de Benjamin. Però deia, per què Benjamin realment escull el 1940, quan acaba de sortir d'un camp de treballadors, quan sap que la guerra ja ha esclatat, quan sap que potser li queda poc temps, la seva salut ja és fràgil, la seva situació econòmica doncs, continua sent tan dolenta com sempre, per què Benjamin decideix escriure sobre història, no? Si normalment quan pensem en la història doncs pensem que
És una ciència que tracta sobre fets, objectius que van passar al passat, més o menys remot, però en el passat, que potser no tenen gaire a veure amb nosaltres, o potser sí, des de certes perspectives més històriques, però que en qualsevol cas la història parla del passat i que tant no ens ha d'afectar. Pensem que aquests fets tancats, diguéssim, tenen poca incidència en el nostre present o com a molt pensem que formen part d'una cadena causal d'esdeveniments que simplement legitimen el nostre present. La història, com diu la sabidoria popular, l'escriuen els vencedors i la sabidoria popular és sàvia. Doncs bé, Benjamin, en la seva lluita contra el feixisme, en la seva elaboració, la seva resposta filosòfica als esdeveniments, es planteja una nova experiència de la història. Deia que aquesta decadència de l'experiència, que Benjamin ja havia ubicat en altres esferes, ell, un dels primers textos sobre la filosofia venidera, Benjamin planteja que s'ha d'ampliar el concepte d'experiència kantià, el concepte d'experiència moderna, el concepte d'experiència que es basa en la física, en l'experiència que després donarà lloc, no, a la possibilitat de dictar lleis, no, a partir de la inducció. Aquesta experiència decadent i que Benjamin intenta ampliar de diverses maneres, i per exemple amb les seves experiències amb el haixís o el seu vincle amb el surrealisme, no? Són modes, són experiències que intenten anar més enllà d'aquesta experiència més cientificada o més reduïda, no? Aquesta reducció de l'experiència. També, per exemple, el text sobre l'obra d'art en l'època de la reproductibilitat tècnica també es parla d'aquesta decadència de l'experiència auràtica, no? Com bé va explicar el Marcelo Expósito a la seva sessió. I allà ell també planteja una altra resposta. O a d'altres textos, com a Teories del feixisme, en què Benjamin planteja que aquesta decadència de l'experiència té com a resultat també una mitificació de la violència, un culte a la guerra que portarà a la subjectivació autoritària. No? També en aquest cas, la resposta de Benjamin quan parla d'aquest nou concepte d'història, d'aquesta nova escriptura de la història, que en realitat entre escriptura i lectura veurem que hi ha una connexió molt íntima amb Benjamin en la seva concepció de la història. També planteja, davant d'aquesta experiència decadent també en qüestions d'història, també aquest cientificisme, també aquesta ideologia del progrés, aquesta il·lustració, quan parlem d'ideologia del progrés ens referim, doncs, a aquesta creença ingènua en el caràcter inevitable del progrés, no? Que té per norma que les societats cada cop hi ha més democràcia, més llibertat, més pau, i crec que també vivim en un esquema similar, també vivim sotmesos a aquesta ideologia del progrés, perquè fonamentalment el que es contempla és que aquest progrés equival al progrés de la tècnica. I veurem que finalment el progrés de la tècnica, com ja denuncia Benjamin, no contempla els retrocessos en la societat. I aquesta serà una de les qüestions essencials, no?, en la comprensió del feixisme que farà Benjamin. Benjamin escriu aquestes tesis de filosofia de la història també per donar resposta al feixisme. Per tant, aquesta història no és una història aliena al present, és una història que intervé en el present, que pretén transformar el present i que, per tant, pretén
o ens exhorta, ens convida a fer una altra experiència de la història, una experiència en present, que depèn de la lectura en present que fem. No només d'allò que va passar, que en realitat tindrà poca importància el que va passar realment, sinó més aviat quina és la representació que fem de tots aquests esdeveniments, com es fan intel·ligibles per a nosaltres tots aquests fets del passat i quina capacitat tenim també des del present per obrir aquestes estàncies clausurades del passat pel cientificisme, no? Com fets acabats que estan allà simplement al nostre servei per poder construir un discurs que acostuma a legitimar el present i està en absoluta consonància amb aquesta ideologia del progrés. Perdó. Aquesta crítica a la ideologia del progrés és essencial en el plantejament que fa Benjamin per enfrontar-se al feixisme. El record serà un acte polític en Benjamin. El record serà un acte que pot transformar, però no només el passat, sinó fonamentalment el present, i que ens marca aquesta experiència històrica. La marca d'aquesta experiència històrica serà la relació, el vincle que establirem amb aquell altre, amb aquest altre passat, un passat que s'invoca des de l'actualitat per actualitzar-lo, per salvar-lo. Veurem que, evidentment, aquest no és el passat que té com a subjecte la humanitat, no? Com en la il·lustració, per exemple, el discurs del progrés prové d'aquesta il·lustració, d'aquesta emancipació, d'aquesta volta antropocèntrica de la modernitat, d'aquest cogito convençut de si mateix, de racionalitat plena, que creu que pot dominar el món, dominar la natura, i evidentment després de la natura ve la dominació de les persones. Això ho desenvoluparan amb molta claretat després Adorno i Horkheimer a la dialèctica de la il·lustració. Aquesta il·lustració que promulga aquesta nova llei de la història, el progrés com a norma de la història. Des d'aquesta concepció de la història, que serà el fonament de la crítica de Benjamin, aquesta humanitat que creu en un progrés interminable, en un progrés imparable, no? I que viu el feixisme, per exemple, com una relliscada de la modernitat, com un error de la modernitat, com un anacronisme de la modernitat, que simplement quedarà enrere, perquè la llei del progrés així ho dicta. També avui podem fer analogies una mica en aquest sentit, no? Avui que vivim en una crisi com la crisi del Covid, en què també tenim molta fe en el desenvolupament tècnic de les vacunes, per exemple, i amb això no vull dir que tota tècnica o tota ciència sigui danyina per a la humanitat, al contrari, necessitem d'aquesta ciència, necessitem d'aquesta tècnica, però sempre que estigui al servei polític, al servei ètic, al servei moral de la societat, no? Que no se n'oblidi dels retrocessos morals que pot comportar, dels retrocessos socials que pot comportar. Perquè, per exemple, pensem en la bomba atòmica. La bomba atòmica és d'una elaboració tècnica sublim, però en canvi apunta a la destrucció absoluta, a la catàstrofe absoluta. Bé, Benjamin plantejava precisament que la lògica del progrés porta a la catàstrofe. El concepte de progrés, dirà, s'ha de basar en la catàstrofe. Aquest progrés es basa, ja ho hem dit, en el model del progrés tècnic. I això, hi ha una frase d'Adorno i Horkheimer que a mi em sembla molt explícita, on diuen que l'evolució de la màquina
s'ha transformat en l'evolució de la maquinària de domini. No? I crec que és bastant interessant, explícita i expressiva, no? Aquesta frase, aquesta sentència. I crec que realment Adorno i Horkheimer, en tota la seva crítica d'aquesta il·lustració que es veu a si mateixa per primer cop, una època que s'autodefineix a si mateixa, no? La il·lustració es pregunta per si mateixa. Hi ha un exercici d'ontologia del present en la il·lustració que no trobem en altres èpoques abans. És una època tan conscient, tan autoconscient de si mateixa, que es defineix a si mateixa i es pregunta per si mateixa, no? Com tots sabem, Kant, que és la il·lustració, per exemple, un text bàsic, planteja precisament aquesta pregunta. I la il·lustració és el progrés de la racionalitat, el progrés en la millora de la humanitat. Benjamin es basarà en la crítica a aquest concepte de progrés per desarticular precisament el feixisme, per poder-se enfrontar, per poder comprendre el feixisme, perquè sense aquesta comprensió de la ideologia del progrés, diu Benjamin, si no arribem a comprendre aquesta llei històrica que planteja la ideologia del progrés, i no oblidem que les lleis sempre apunten a la necessitat. Per tant, en una llei, en història, tant se val si és la història si és la llei del materialisme dialèctic, sempre també imposa un relat causal. Aquesta societat sense classes que arribarà necessàriament al final d'un procés, al final d'una evolució en el marxisme, per exemple. No? El problema, evidentment, de la llei és que deixa poc lloc per la llibertat, deixa poc lloc per la política. Per tant, la crítica de Benjamin, l'intent de Benjamin per comprendre el feixisme és a partir d'aquesta crítica a la ideologia del progrés. Aquest progrés, aquesta ideologia que, evidentment, en aquell moment entenia que el feixisme quedaria enrere, però que la situació exposava, no? La situació personal de Benjamin, però la situació col·lectiva exposava que, evidentment, aquell no era el millor dels mons possibles. Si la ideologia del progrés planteja que el subjecte de la història és la humanitat, no? Aquest concepte tan abstracte amb aquesta força ferotge, no? Que tenen aquests universals de subsumir-ho tot, de dominar-ho tot, de deixar poc espai per les singularitats. Benjamin plantejava que el subjecte de la història és la classe oprimida que lluita. El subjecte del coneixement històric és la classe oprimida que lluita. Per tant, ja no es tracta de buscar les grans fites de l'epopeia èpica dels vencedors, que van construint un relat lineal, continu, causal, inevitable d'alguna manera, no? Un relat que busca consolidar-se, que busca legitimar-se, el relat dels vencedors, un relat que fonamentalment és un relat nihilista, que més aviat al centre de la seva filosofia de la història hi posa l'oblit i no pas el record. Per què hi posa l'oblit? Perquè és una filosofia de la història o un model de concepció de la història. Ja dic que no es tracta únicament d'una filosofia concreta. El marxisme és progressista en aquest sentit. El cristianisme també. El regne de Déu a la Terra arribarà al final d'un procés, al final d'una evolució. En contraposició a la figura messiànica, que és tan important en Benjamin, en contraposició a una figura de la teologia, clarament, però aquest Messies, en canvi, pot arribar en qualsevol moment,
no arriba al final d'un procés. Aquest canvi, aquesta transformació pot esdevenir-se en qualsevol moment. I ara veurem de què depèn, no?, aquesta mena d'invocació al Messies, o aquest exercici en què les afinitats amb les lluites d'aquestes generacions vençudes del passat poden inspirar-nos, no?, precisament en les nostres lluites del present. Més aviat, com només a partir del record d'aquesta construcció, d'aquesta dislocació de les temporalitats, de fer esclatar aquest contínuum de la història que proposa la ideologia del progrés, podrem entendre el feixisme i podrem salvar-nos, podrem salvar els morts i podrem salvar-nos a nosaltres mateixos i a nosaltres mateixes. És un anhel que no és menor, no?, el de la salvació. Bé, si deia que aquesta mirada de Benjamin en realitat perdoneu. Quin mal moment per tenir tos. Bé, si deia el subjecte d'aquesta història o el centre de la filosofia de la història, en Benjamin precisament són els vençuts de la història, els vençuts de la història, aquesta classe oprimida que ha lluitat. Ja no és aquella humanitat abstracta, no? Altres filosofies de la història, no?, tenen aquesta mirada cap a les víctimes, tenen aquesta mirada sensible, no?, cap a aquell altre dèbil, vulnerable, fràgil, com en el cas del cristianisme, per exemple, o en el cas del marxisme, que es tracta precisament de la liberació de la classe oprimida, de l'arribada de la societat sense classes. Però la gran diferència, no?, com ja començava a dir, és precisament que aquesta promesa utòpica sempre es deixa pel futur, sempre estem esperant a que arribi. En Benjamin, l'utopia canvia absolutament a nivell topogràfic, ja no està instal·lada en el futur, sinó que l'utopia és una funció de la memòria. Ja no hem de passar un seguit de cicles, de successions per arribar a aquell moment utòpic, sinó que més aviat depèn de la construcció que podem fer en present a partir d'aquelles vivències, frustrades, d'aquelles experiències frustrades, d'aquells intents de sublevació, de justícia, frustrats, no?, de les víctimes del passat, dels vençuts més aviat del passat, que em sembla que el terme vençut, doncs, és més expressiu a l'hora de plantejar que es tracta d'un subjecte que lluita, no?, d'una víctima d'un accident de trànsit, que, bueno, que també seria un vençut de la tècnica, no?, una víctima del trànsit. Bé, m'interessa també destacar aquesta qüestió que està estretament lligada amb la tècnica i amb la interrupció d'aquesta temporalitat que planteja la ideologia del progrés, sobretot perquè el que està plantejant Benjamin és que és en el record, en aquesta nova temporalitat que pot inaugurar el record, amb aquesta mirada cap al passat, que és la mirada de l'àngel de la història, aquí el tenim, l'àngel de la història, ben conegut, aquesta mirada de l'àngel de la història que ens avisa, no?, que aquesta lògica del progrés només porta a la catàstrofe. M'agradaria, segurament totes i tots coneixeu aquesta tesi, però mai no està de més rellegir-la. Ocupa el lloc central a les tesis sobre el concepte d'història.
I crec que hi ha dues alegories, no?, en aquest text. La primera alegoria que apareix a la primera tesi, en què precisament Benjamin planteja un nou model o una nova proposta de materialisme històric, parla del materialisme històric entre cometes, perquè vol distanciar-se. És veritat que hi ha una qüestió de semàntica i hi ha una qüestió de desig marxista en Benjamin, molt clarament, no? Aquest terme, la classe oprimida que lluita, la revolució, la justícia, no? La felicitat, que és tot allò a què apunta Benjamin amb les tesis, i que per això mateix tenen aquesta capacitat de transformar i són tan importants en aquesta lluita contra el feixisme, perquè entenguem que forma part d'aquesta dialèctica del progrés en què està estretament lligada aquesta evolució de la tècnica, aquesta evolució cientificista de la racionalitat occidental, no?, que s'inaugura amb la modernitat i que després fa seva també la il·lustració. No oblidem que el segle XVIII, el segle XIX són segles marcats per grans genocidis colonialistes. No és una racionalitat tan il·luminadora, també enfosqueix moltes vides, no? Aquesta il·lustració que es vol tan lluminosa, no? Die Aufklärung, les Lumières, doncs bé, també és molt fosca, també té un costat molt fosc, que és el que després Adorno i Horkheimer doncs, tractaran d'analitzar, crec que amb una gran inspiració benjaminiana a la seva dialèctica, com hem dit. La primera de les tesis, deia, es planteja precisament aquesta necessitat que el materialisme històric abandoni aquesta concepció progressista de la història i que adopti una altra, o que busqui més aviat un altre còmplice, més que aquesta llei que planteja el materialisme dialèctic, el materialisme històric que apunta a aquesta societat sense classes que arribarà finalment necessàriament, no? Benjamin planteja que potser és amb la teologia que ha de fer equip aquest marxisme, aquest materialisme, perquè més aviat, no?, això respon a aquest canvi de perspectiva, aquesta teologia que apunta cap al passat, que té a la memòria, que té a la memòria com un exercici d'utopia, no?, que té la rememoració en el centre, que té la redempció en el centre, i aquesta rememoració també serà molt important en el plantejament de Benjamin, perquè precisament la rememoració és salvar allò que ha fracassat. Allò fracassat són aquestes lluites per la justícia, aquests intents revolucionaris que, per més que hagin fracassat en el passat, per més que estiguin al passat, encara poden esdevenir-se, encara poden actualitzar-se. Bé, jo crec que la teologia ocupa un paper central i també perquè ofereix un altre model de temporalitat, no?, davant d'aquesta temporalitat lineal, contínua, que es basa en un temps homogeni i buit, que és el temps de la ciència, és un temps transcendental, és el temps del kantisme, no?, que té el temps i l'espai com a formes pures, no?, com a intuïcions pures, al marge de la sensibilitat, que donen possibilitat, que són la possibilitat del coneixement, de l'experiència sensible, però que estan al marge, que no tenen res a veure, no?, que simplement el temps es presenta com si fos un calaix on s'hi van col·locant els esdeveniments, un rere l'altre, i l'únic que hem de fer simplement és construir un relat causal que ens permeti seguir avançant. Precisament, no?, aquesta concepció del temps, aquest temps homogeni i buit, aquest temps quantitatiu, que és el temps de la tècnica, aquest temps quantitatiu que també és el temps del capitalisme, no?
Un temps, si es pot quantificar, es pot mercantilitzar, no és una experiència subjectiva. Llavors, aquest temps que regna a les grans catedrals del XIX, que són les estacions de ferrocarril, no? Per exemple, a totes hi trobem un gran rellotge que està coronant la tècnica, la gran tècnica ferroviària, que sabem quin és, malauradament, un dels seus destins més nefast al segle XX. No? Bé, deia que aquesta necessitat de la teologia, aquesta necessitat de trencar amb aquesta concepció del temps lineal i homogeni, amb aquesta continuïtat, amb aquest relat lineal, causal, que només té mirada cap al futur i que, en el fons, fa de la història simplement un pou d'oblit. Benjamin proposa aquesta teologia perquè li permet una interrupció del temps, perquè li permet també aquesta mirada, no?, cap a allò que està més enllà d'allò fàctic. No? La realitat, des de la mirada cientificista, es limita a la facticitat. La teologia ens amplia l'experiència de la realitat. La realitat ja no es limita allò fàctic. La realitat també és allò que no va poder ser. Allò fracassat, la teologia també apunta precisament allò que no va poder ser i li pot donar, en aquest gest de la rememoració, en aquesta salvació d'allò fracassat i d'aquells i aquelles, arrambats per la lògica del progrés, li pot donar una altra oportunitat. L'oportunitat precisament de la salvació, que és un terme, evidentment, de la redempció, que és un terme també teològic. Per això crec que la teologia o el messianisme no ens ha d'espantar o no ens ha de distanciar, perquè precisament el que intenta és dislocar-nos, no?, i donar-nos l'oportunitat, no?, d'aquest vincle amb allò altre, gairebé en una invocació espectral d'una alteritat que ni tan sols es va poder realitzar. No? Aquest vincle serà fonamental en l'exercici de la memòria, en l'exercici del record, l'elecció, no?, que fa l'historiador com a escriptor de la història del seu objecte. Com dirà Benjamin a les tesis, l'historiador no escull l'historiador materialista no escull els seus objectes a la lleugera. Per tant, hi ha un compromís ètic en aquest exercici de representació que busca precisament trencar aquest contínuum de la història progressista, per la qual, des de la qual, evidentment, no podem enfrontar el feixisme, que fa precisament l'estat d'excepció al centre de la seva política. Aquesta excepcionalitat que en realitat, dirà Benjamin, que és l'estat d'excepció que declaren els nazis quan arriben al poder, aquesta excepcionalitat que, dirà Benjamin, en realitat no és una excepció, sinó que és la norma pels oprimits. I per tant ens exhorta a declarar l'autèntic estat d'excepció, que seria la suspensió d'aquesta suspensió de drets i que està molt lligat precisament amb la redempció, no?, amb aquest gest de ruptura, d'interrupció i també de salvació. M'agradaria llegir molt breument aquesta tesi de l'Àngel per invocar-lo també entre nosaltres, per veure si podem compartir la seva mirada, com a mínim. És una mirada tràgica, no és una mirada messiànica, com veurem. Diu així la tesi. Les ales esteses al vent, voldria tornar enrere. Que romanent jo temps vivent, poca aventura m'espera. Aquests són uns versos del seu amic Gershom Scholem, que és una salutació a l'Àngel. La tesi diu: hi ha un quadre de Klee anomenat Angelus Novus. S'hi veu un àngel que sembla a punt d'allunyar-se d'alguna cosa en la qual manté clavada la mirada. Té els ulls esbatanats, la boca oberta i les ales esteses.
L'àngel de la història deu tenir aquest aspecte. Té la cara dirigida cap al passat. Allà on davant nostre apareix una cadena d'esdeveniments, ell hi veu una única catàstrofe que apila incessantment runes sobre runes i les llança davant dels peus. Prou voldria aturar-se, despertar els morts i reparar la destrucció. Però des del paradís ve un vent de tempesta que se li ha arrapat a les ales amb tanta força que ja no les pot tornar a tancar. Aquesta tempesta l'empeny de manera imparable cap al futur, al qual dona l'esquena, mentre davant seu la pila de runes s'enfila al cel. El que nosaltres anomenem progrés és aquesta tempesta. Bé, deia que la mirada de l'àngel és tràgica, no? Perquè hi ha un anhel messiànic en aquest àngel, no? Diu, prou voldria aturar-se, despertar els morts i reparar la destrucció, però no pot, perquè el progrés irremediablement el porta cap endavant. L'àngel, com sabeu, és una figura de la iconografia religiosa que ve a cantar-nos, a exposar-nos, a transmetre'ns un missatge de Déu i que després desapareix. Aquest àngel també ve per advertir-nos, no?, que ens aboquem a la catàstrofe, precisament que aquesta ideologia del progrés, nosaltres som els progressistes, no?, on nosaltres només veiem una cadena d'esdeveniments que es van, no?, de fets, objectius, suposadament, no?, per l'historiografia clàssica, l'historicisme del segle XIX, que era l'historiografia dominant a l'Alemanya de començaments del segle XX i que es basava, evidentment, en el model de les ciències naturals. També sabem que en alemany tenim la paraula Geistwissenschaft, no?, les ciències de l'esperit, que és bastant curiós per nosaltres, com a mínim, des de les nostres llengües romàniques, aquesta coincidència entre esperit i ciència, o com a mínim aquí, potser, en la crítica benjaminiana, aquesta concepció progressista, cientificista de la història que planteja, doncs pot sobtar. Però deia, nosaltres veiem una cadena d'esdeveniments, veiem una seqüència de fets que es van encadenant, no?, i a mida, i que van avançant irremediablement, no?, perquè aquesta tempesta no para, és impossible, no?, d'aturar. L'àngel amb aquesta cara no és un àngel, no és un àngel, diguéssim, el típic àngel d'ulls blaus i cabells rossos i tendre, i no inspira gaire tendresa. Aquest àngel és un àngel que està molt espantat i que només veu davant seu, perquè ell sí veu les víctimes que va deixant darrere seu la ideologia del progrés, ell sí les veu perquè està d'esquenes al futur, no com nosaltres, no?, que anem cap al futur i no tenim mirada cap al passat. Ell sí ho veu i té una cara, està bastant espantat, no és un àngel, no se'l veu gaire feliç, precisament. Però sí que és important destacar aquest anhel messiànic, no?, aquest desig, per més que sigui tràgica la figura d'aquest àngel, sí que és una advertència, no? Bé, i aquí podríem reflexionar també sobre nosaltres mateixos en aquest moment en què no tenim gaire mirada pel passat, no? En què el feixisme també és un dels grans reptes polítics i morals als quals ens enfrontem, no només aquí, sinó arreu del món, no? I podríem pensar també si potser no podríem... No ja dic aprendre de la història, perquè en realitat no es tracta d'aprendre de la història, no sé si aprenem gaire els humans mai, però sí que podríem dir que podríem intentar aquests exercicis benjaminians, no?, aquesta mirada, i poder
potser intuir la catàstrofe a la qual ens estem abocant, no? En aquesta conjunció de tècnica excelsa que arriba fins i tot més enllà de la Terra, no? Que arriba a Mart, per exemple, però que no té mirada per totes les víctimes que va deixant enrere i que és poc conscient dels propis perills als quals ens enfrontem nosaltres a l'actualitat. Bé, per tant, cal un altre concepte d'història per lluitar contra el feixisme. I aquest concepte d'història que Benjamin planteja en aquesta crítica a la ideologia del progrés es centra, evidentment, en la crítica al concepte de temps en el qual es fonamenta aquesta ideologia del progrés. Perquè tota filosofia de la història planteja un concepte de temps. És més, ja no sé si hi ha res més que temps després de l'ésser i temps de Heidegger, que és plenament contemporani de Benjamin. No, no eren gaire amics, no? Plantegen coses ben diferents, però sí que l'ésser i temps, que és un text fonamental de la consciència occidental, és de 1927, per tant és un text molt conegut per Benjamin. En algunes de les crítiques que hi ha, per exemple, aquesta concepció progressista de determinades filosofies que també tenen aquesta sensibilitat cap a les víctimes, cap als oprimits, com en el marxisme, per exemple. Hi ha algunes interpretacions, com la de Giorgio Agamben, que segurament és ben conegut per tots vosaltres, en què, per exemple, Agamben planteja que el fracàs del marxisme en realitat ve perquè pretenia canviar el món, i per canviar el món el que s'ha de fer és canviar el temps, en realitat, no? Si volem canviar el món, hem de canviar el temps. I el marxisme no va aconseguir precisament canviar el temps perquè es manté dins d'aquest paradigma progressista, no? Com plantejàvem amb aquest final de la història, el final d'una evolució que seria el final de tota aquesta dialèctica i la successió de tesis, antítesis i síntesis que ens portaria a aquesta societat sense classes final. Aquesta concepció de la història, més aviat, més que una concepció de la història, Benjamin planteja una experiència de la història. Davant d'aquest temps continu, lineal, matematitzat, que ja hem plantejat, aquest temps quantitatiu, que permet aquest encadenament, que és el que nosaltres veiem, però no l'Àngel, aquest encadenament sense interrupció de causes i efectes, Benjamin planteja una desformalització del temps de la consciència històrica. És cert que aquesta desformalització del temps no és original de Benjamin. Sant Agustí mateix ja havia practicat aquesta desformalització del temps. Husserl, Heidegger, són filòsofs que també apunten aquesta desformalització del temps, aquesta experiència subjectiva del temps, que és molt propera, no?, per nosaltres en experiències, per exemple, com els déjà vus. No? Els déjà vus trenquen amb la continuïtat, amb la linealitat de la nostra experiència, una mica en la línia del que Freud, un altre autor molt llegit i amb el qual Benjamin dialoga molt, i sobretot també en qüestions de memòria, en qüestions de record, no? Per exemple, en l'experiència de la Unheimlichkeit, no? D'allò sinistre, no? Aquell punt en què aquesta experiència que s'assembla bastant a aquest déjà vu i en la qual Freud planteja que és el retorn d'allò reprimit, no? Que fem aquesta petita experiència bastant traumàtica, per cert, no? En aquest retrobament amb allò reprimit. Bé, aquest temps qualitatiu que presenta Benjamin i que precisament també apunta aquesta interrupció del contínuum de la història és una de les armes fonamentals per desarticular aquesta concepció de la ideologia del progrés.
Benjamin planteja precisament aquesta discontinuïtat, dels vençuts, aquesta tradició oculta, aquesta negativitat, aquesta història invisible, precisament com podem fer, no?, per actualitzar tot allò en el present. Benjamin plantejarà, prenent una frase de Hugo von Hofmannsthal, que diu que el mètode del verdader historiador passa per llegir allò que mai no va ser escrit. No és una acrobàcia lingüística o poètica que es prengui Benjamin, sinó que està bastant relacionada, molt relacionada, diria, amb aquesta idea de la rememoració que passa per salvar allò fracassat, que passa per donar-li una altra oportunitat a aquelles lluites fracassades en present, en consonància, en afinitat amb els nostres propis perills, que siguem capaços de captar aquesta afinitat amb les lluites passades en el present. I aquesta experiència és l'experiència d'un temps que Benjamin anomena temps ara, el Jetzeit, aquest temps que és capaç d'interrompre aquest temps homogeni i buit, aquest temps lineal, que només ens proporciona un relat causal cap a un futur que, sens dubte, serà catastròfic. No? És més, en una de les cites que Benjamin apunta als passatges, cita Strindberg també, i diu: l'infern no és el que podria passar, l'infern és la nostra vida present. No? Aquest infern és formar part d'aquesta cadena, ser incapaços de tenir aquesta mirada angelical, ser incapaços d'interrompre el contínuum de la història, ser incapaços de fer aquesta experiència del temps i d'escriure una altra història. Bé, no és senzilla la proposta benjaminiana en aquest sentit, sembla bastant aporètica, no? Sembla que no tingui gaire solució. Com es pot llegir allò que mai no es va escriure? S'han de buscar, no?, aquests rastres, aquestes runes, en una lectura que és bastant propera a la interpretació psicoanalítica i que Benjamin en un moment defineix l'historiador com un intèrpret dels somnis, per exemple, també els passatges. Aquesta altra escriptura de la història passa per aquesta lectura d'allò que mai no va ser escrit, però no està escrita i no s'escriu. Aquesta altra escriptura de la història no passa per la reconstrucció èpica del relat dels vencedors, que es pot llegir, per exemple, en la topografia de les nostres ciutats, que és molt visible en els monuments, per exemple, en la multitud d'arcs del triomf que hi ha pertot. Aquesta altra escriptura de la història que es dona en el present, aquesta passa precisament per aquesta lectura d'allò que mai no es va escriure i es dona, dirà Benjamin, en forma d'imatge. L'escriptura de la història no es descomposa, la història no es descomposa en relats, es descomposa en imatges, sí? Aquesta imatge és precisament la figura, la imatge és una categoria estètica i l'estètica és molt important també en tota l'elaboració que fa Benjamin al llarg del seu recorregut sobre la història, perquè li permet, per exemple, subvertir aquesta causalitat històrica que se suposa que proposa la ideologia del progrés. També és una falsa causalitat, no?, la que planteja l'historicisme, i Benjamin també ho denunciarà. Aquesta interrupció del contínuum, aquesta interrupció, aquesta discontinuïtat que és capaç d'introduir la imatge però no el relat, és revolucionària, és redemptora i es dona en forma d'imatge. La imatge en Benjamin precisament és una de les definicions que dona d'imatge,
és la de dialèctica en repòs. La dialèctica en repòs. És una dialèctica entre allò que ha sigut i l'ara, no? En aquesta interrupció messiànica d'aquest temps ara que té estelles del temps messiànic incrustat, dirà Benjamin, aquesta interrupció es dona en forma d'imatge, en aquesta imatge s'uneix allò el que ha sigut, que s'uneix fulgurantment, dirà Benjamin, en una, amb l'ara, en una constel·lació. Per tant, aquest vincle que s'estableix entre el present, entre aquest present que pot donar-se la volta, no? Que pot mirar enrere com l'àngel i que a més té la capacitat, aquí sí, d'interrompre el contínuum, d'aturar-se, de despertar els morts i de reconstruir la destrucció en l'actualització d'aquelles lluites fracassades del passat, en l'actualització ara, en aquest punt en què els perills que nosaltres ens aborden també són els perills de la classe oprimida que ha lluitat sempre, de la mateixa manera que els vencedors d'avui són els vencedors de sempre, els oprimits d'avui són els oprimits de sempre. I en aquest sentit, aquesta relació, aquest vincle, insisteixo en la qüestió de la relació, d'aquest vincle d'afinitat, l'afinitat també serà un terme que Benjamin, per Benjamin molt important, que aprèn de Goethe, no? De, el seu text sobre les afinitats electives, aquest vincle tan important, aquesta relació tan important amb allò fracassat, amb allò que no ha tingut lloc, no? Es dona en forma d'imatge i es dona a partir de la cita. La cita, perquè les imatges han de ser llegides, no són relats, la història no s'escriu en relats, però s'escriu en forma d'imatges que han de ser llegides. En realitat, ens dirà Benjamin, l'índex històric de les imatges no remet tant al moment de la creació de les imatges, de l'aparició de les imatges, sinó del moment en què aquestes imatges són llegides, el moment de la legibilitat de les imatges. Sí, aquí tenim aquest sufixe, no? La legibilitat, que serà tan important en Benjamin i que és un vector de potencialitat, no? Expressa una possibilitat, una potència, no? Aquesta legibilitat. Per tant, en el moment en què són llegides, aquestes imatges estan composant no només una imatge del passat i una imatge de nosaltres mateixes en aquest vincle amb aquell passat fracassat i els nostres perills. Aquesta imatge és capaç de constituir, en aquesta pròpia imatge es constitueix l'objecte històric. No hi ha objecte històric al marge de la relació. No hi ha objecte històric al marge de la constel·lació que es dibuixa, fulgurantment en aquesta imatge del passat. Aquesta és la verdadera imatge del passat, dirà Benjamin, en contraposició amb aquesta imatge eterna del passat que ens proporciona l'historicisme. Per tant, aquesta imatge en la que estem citant en present, aquesta cita que estem citant en present, com Robespierre diu, Benjamin citava a la Roma antiga, no? A la Roma republicana, perquè volia actualitzar aquella Roma republicana al segle XVIII. De la mateixa manera, aquestes cites són els operadors en aquesta construcció, en aquesta articulació que és la imatge, un muntatge, la imatge és muntatge, és una dialèctica en repòs, però fulgurant, és una imatge que no es deixa atrapar, i és més, que corre el risc de desaparèixer en cada present que no s'hi senti al·ludit per ella, que no s'hi senti interpel·lat per aquesta imatge. Per tant, és una imatge i és una lectura a la que ens insta aquesta imatge que no podem deixar passar, no podem deixar passar en cap present. Tot present té aquest
deure ètic de llegir aquestes imatges, de construir aquestes imatges, d'aquest muntatge de cites. No? El record està molt unit a la cita. I deia que la cita és molt important en aquesta articulació, perquè la cita, per exemple, per nosaltres, en les nostres llengües romàniques, no? La cita apunta a la trobada. No? Hem quedat aquesta tarda, tinc una cita aquesta tarda. Aquesta cita és una trobada en aquest sentit. I alhora és una cita, és la Verabredung en alemany, i alhora és una cita, una cita d'un text. I el que fan les cites, quan citem, o el que fem nosaltres en tant que historiadors benjaminians, quan citem, és arrencar del seu context una època, portar-la al nostre present, actualitzar-la, per tant, fer un exercici d'escriptura de la història, de construcció d'imatges, fer aquest muntatge de cites, no? Entre allò que ha sigut i aquest ara, aquest temps ara que ha fet esclatar la continuïtat de la història. Aquesta cita, dirà Benjamin, és messiànica perquè cada present ens ha estat donada una dèbil força messiànica, dirà. I dirà, hem estat esperats en aquesta terra. Cada present ha estat esperat. El passat ens està esperant. Ens està esperant que acabem amb aquesta catàstrofe. Està esperant que construïm aquestes imatges dialèctiques, que citem la història, que realitzem tot allò que va fracassar en el passat i que ho realitzem avui i que ho fem ja, perquè la catàstrofe ja està aquí. Aquesta cita, no? Aquest passat amb qui tenim una cita secreta, dirà Benjamin, i això també és bastant teològic, no? Tenir una cita amb els morts, doncs és de l'ordre, evidentment, no és de l'ordre del cientificisme, és més aviat de l'ordre de la teologia. Aquesta cita secreta és la nostra dèbil força messiànica i s'ha d'inspirar la nostra acció, la nostra elecció, com dèiem abans, de l'objecte històric, d'aquestes cites, s'ha de guiar no per la voluntat de deixar-li un món millor als nostres fills i filles, als nostres nets, les nostres netes, a les generacions futures, no? com deia Kant, a cada present que no participi del progrés està cometent un crim contra la humanitat, no? Deia Kant, fins i tot un crim. I Benjamin dirà, en realitat, que ens hem d'alimentar més aviat de tota la ràbia que ens produeixen avui totes les injustícies que van viure els nostres avis i besavis. No aquell futur o aquell món futur que desconeixem, però sí aquesta ràbia que ens produeixen les injustícies del present i del passat, en aquesta afinitat, no? I que siguem capaços de redimir aquell passat i de redimir-nos a nosaltres mateixes, perquè aquesta redempció pot arribar en qualsevol moment. Aquesta és la perspectiva messiànica, no? En Benjamin, el Messies pot arribar en qualsevol moment. No està situat, l'arribada del Messies no està situada al final dels temps, sinó que pot esdevenir en qualsevol moment. M'agradaria, per tancar, acabar amb una cita que a mi em sembla, doncs, de les més colpidores de les tesis i de l'obra de Benjamin, que diu això. El do d'encendre en el passat la guspira d'esperança resideix només en l'historiador que està impregnat de la idea que ni tan sols els morts no estaran segurs davant l'enemic si aquest venç. I aquest enemic no ha parat de vèncer. Moltes gràcies. Bueno, doncs, gràcies i endavant si teniu preguntes, comentaris, dubtes sobre alguna qüestió que s'hagi plantejat o que us interessi
que puguem aprofitar per aprofundir una mica més. Sí, allà. Recordeu que també podeu plantejar les vostres preguntes al xat. Sí, una pregunta. No es planteja mai un sentit cíclic de la història? No. Mai. En aquest sentit, cada moment és únic. El Messies pot arribar en qualsevol moment i cada moment és únic. Cada moment és la possibilitat de la interrupció. I llavors, amb aquesta idea, ell també planteja així un final de la història? Més aviat, amb l'arribada del Messies, seria quan s'iniciaria la història i tot aquest món d'injustícia quedaria com una prehistòria. Val. Més comentaris, dubtes... No? Moltes gràcies per deconstruir toda la teoría que has expuesto de Benjamin, porque es de una densidad inmensa, ¿no? El tema del mesianismo a mí me tiene como muy... El mesianismo, por sí. Ejemplo, ¿no? Porque dices, bueno, pero a ver, estamos en la religión, que sí que es cierto, que es la religión judía, pero él... Tampoco, o sea, no acabo de... No, a mí me cuesta mucho ver la metáfora del mesianismo en Walter Benjamin. Pero bueno, tú la has expuesto y te lo agradezco, la has expuesto como... la has desmenuzado, ¿no? Es cierto que la posición de Benjamin sobre el tiempo, sobre... el tiempo lógico, el tiempo retroactivo, está muy basado en la teoría de Freud, en el tiempo retrospectivo. La memoria me parece genial. Creo que nos hemos de empapar de la teoría benjaminiana en este momento de la historia, precisamente, que ya... comienzan los retornos con ecos del fascismo. Entonces, mientras te escuchaba atentamente, pensaba, estamos a contrapelo de la memoria. Todo el trumpismo, las fake news, cada vez se mezclan más los acontecimientos que estamos viviendo, estamos haciendo historia, cada vez es más difícil, es todo muy opaco, cada vez tienes que hacer un esfuerzo mayor para discriminar qué está en juego ahí, qué ideas se entrecruzan. Pienso que estamos en esta liza, ¿no? Y tú como historiadora... No sé, ¿qué piensas, cómo lees este momento de la historia contemporánea que nos toca vivir? Porque el planteamiento que has hecho, la verdad es que queda como muy, muy claramente que hay que leer la historia en su reverso, ¿no? Más o menos, sintetizo. Creo que Benjamin lo que hace es una lectura... desde los umbrales, desde el reverso, para poder ver lo reprimido, ¿no? Podríamos decirlo, en términos psicoanalíticos. Bueno, entonces eso, me gustaría escucharte, si puedes, no sé, decir tu opinión, cómo aplicar en un momento tan difícil... todos estos conceptos benjaminianos que me parecen importantísimos y muy éticos, realmente.
Benjamín habla, bueno, muchas gracias por la pregunta, por la oportunidad también de dar la opinión en este sentido. Benjamín precisamente habla de leer la historia a contrapelo, ¿no? Como bien comentabas, es que es un término realmente que aparece literalmente en las tesis, ¿no? No con la corriente, no yendo a la, como con la corriente, como va la socialdemocracia o cómo va. Es una crítica muy radical la que hace Benjamín a la socialdemocracia en las tesis, es brutal. Porque dice que se ha subido al carro del progreso, de la técnica y, por tanto, nunca ha podido ser, digamos, ningún aliado en la lucha contra el fascismo. También el marxismo, después del pacto de no agresión, es una gran decepción, ¿no?, para Benjamin en este sentido. Pero yo creo que hoy, precisamente, cuando volvemos a estar rodeados de algunos significantes que vuelven, ¿no?, como bien apuntabas, este retorno espectral de ciertos significantes terriblemente mortíferos, ¿no?, terriblemente asesinos, como el fascismo, por ejemplo, vuelve a haber significantes como campo, que aparecen cada día en los diarios, los campos de refugiados, por ejemplo. No sé cómo no nos entra un ataque de angustia cuando leemos campo en los diarios como si nada, cuando vemos que el Mediterráneo se está convirtiendo, es una fosa común, ¿no? No, los cuerpos pues ya no se queman, se hunden. Creo que tenemos hay bastantes afinidades trágicas, ¿no?, con nuestro presente, con lo peor del siglo pasado, que ha sido bien traumático, ¿no?, en la historia de la humanidad, que ha abierto una veda en esta alianza macabra entre técnica y pulsión de muerte, ¿no?, por ejemplo, entre los campos de concentración o de los campos de exterminio, esta producción en masa de muerte. Es algo que sin la técnica habría sido imposible. Por más que la pulsión de muerte está siempre en la historia, ¿no?, el deseo de dominación, el deseo de conquista, no lo hace menos deseoso o más deseoso ese deseo. Lo que pasa es que cuenta con la complicidad de la técnica y eso lo hace mucho más catastrófico, mucho más destructor, mucho más letal. Yo, lamentablemente, yo soy bastante pesimista. Por más que hay cierta esperanza, ¿no?, en este pesimismo, pero sí creo que deberíamos también intentar actualizar ciertas luchas en presente. Por ejemplo, hoy, sobre todo aquí, ¿no?, que el término, el significante república, republicanismo, vuelve a estar tan presente también, bueno, ¿qué significaría? Planteémonos qué significan los valores republicanos, qué significa realmente actualizar la república, qué es aquello olvidado de la historia catalana, de la historia española, de ese republicanismo que tal vez no estamos aprovechando la oportunidad para actualizarlo. No lo sé, la cuestión de la técnica, ¿no? He comentado muy de pasada, sí, llegamos a Marte, pero el 80% de la población mundial no tiene que comer. Y no digo que no deba invertirse en ciencia o en técnica. Y sí, necesitamos la vacuna, por supuesto, pero creo que tendríamos que ser más críticos, ¿no?, con la técnica, ¿no?, mucho más éticos, ¿no?, que hubiera un poco más de supervisión ética y política, porque la técnica se nos come, literalmente. O sea, las películas de ciencia ficción en el que ya no hay seres humanos tampoco son tan lejanas. La ciencia ficción siempre es muy sintomática. Tampoco Leonardo se imaginaba que iban a haber aviones y para él era una mera fantasía, una mera distracción y hoy podemos recorrer miles y miles de kilómetros en 10 horas, no sé, o podemos ir a la velocidad de la luz. Quiero decir que sin ese componente ético,
en una época en que la técnica se desarrolla, ¿no? Y todo el diagnóstico sobre la técnica es muy acertado en Heidegger en ese sentido, ¿no? Esta metafísica de la técnica, la temporalidad se acelera, obviamente, la temporalidad de la técnica se acelera y el desarrollo de la técnica es cada vez más rápido, ¿no? También y más peligroso en ese sentido. Por lo tanto, creo que una perspectiva ética o cierto límite a la técnica sería muy importante, no en el sentido de que no se desarrolle, sino que se desarrolle bajo parámetros éticos y políticos, morales. Bueno. Sí, sí, la cuestión de la relación es muy importante. Pero eso pasa también mucho por el discurso social, ¿no? ¿Por él? El discurso social contribuye a que, ¿no? Sí, sí. Hacia la, igual el discurso hacia un movimiento ético o todo lo contrario, ¿no? Sí, pero tampoco es que surge de la nada el discurso social. Bueno, que, claro. No es, sí, no es un bullet. La técnica, pues ahí está, pero... Sí, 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 claro, la también, educación... La regulación ¿no? Es aplicable a muchos campos del saber y muchos campos de la vida, ¿no? De la experiencia, como diría Walter Benjamin. Tenim algunes preguntes també que ens arriben des del xat. Les llegeixo una mica per compartir-les amb vosaltres i després seguim donant pas aquí a la paraula a la sala. Una de les preguntes diu si la imatge es concreta en una cita, qui escriu la cita, si sabem que qui escriu la història és sempre el vencedor. Jo no he dit exactament que la imatge es concreta en una cita, potser no he estat prou clara, però el que sí que volia transmetre amb la qüestió de la cita, no? Com per exemple posava l'exemple de Robespierre, que cita la Roma antiga en aquest intent d'actualització dels valors republicans durant la Revolució Francesa. És cert, per exemple, Benjamin, en aquesta operació de muntatge que ell mateix fa al llibre dels passatges, planteja, diu, jo no tengo nada que decir, solo que mostrar. Yo solo quiero trabajar con los desechos, con los harapos. Ens falten traduccions al català de Benjamin, perquè... però encara en tenim una de molt bona últimament, però em referia a, no, aquests desechos, aquests harapos, és allò oblidat de la història, allò que ja no té cap mena d'utilitat, allò que ha estat fracassat, allò que no li serveix a ningú, que ningú no li dona importància pel discurs dominant. El que té la cita, el poder que té la cita, primer és el de... arrencar del passat i portar al present, no? Com quan citem en un text. És una operació que permet la interrupció del temps i que permet una actualització en aquesta cita. I també parlava de cita en el sentit de trobada, no? Que per sort en la nostra llengua doncs, té aquesta doble accepció, que no la té en alemany, però crec que és bastant expressiva de les idees de Benjamin. Però les cites sí, són molt importants, fins i tot. O sigui, recordar d'alguna manera és citar. Quan recordem, estem citant. Citant experiències o citant, no, construint a partir de certes cites del passat. La potencialitat de la cita és que és destructora d'una linealitat temporal i que alhora té la capacitat d'actualitzar en present allò que cita, no? De donar-li també una altra oportunitat, com Robespierre, que li volia donar una altra oportunitat a aquesta Roma republicana. Donem pas a... Eh,
llegeixo aquí i així ja acabem amb les preguntes del xat. Si l'estatització de la política travessa la nostra societat, com diu Benjamin, l'art sempre ha de ser aleshores polític i no cal apel·lar, com feia Benjamin, lògic en l'època, al marxisme. Cal que sigui reivindicat la politització de l'art per llegir-lo més adequadament? Cal que sigui reivindicada la politització de l'art per llegir-lo més adequadament? Vull dir que l'art sempre és polític. Sí, l'art sempre és polític, però l'art pot estar al servei del feixisme, com Leni Riefenstahl, o pot estar al servei de l'emancipació, com pretenia Benjamin amb el cinema, per exemple, o com feia Brecht amb les seves obres de teatre. El tema és cap on mires, no? Com l'Àngel. Teníem primer aquesta? Vale. Bueno, gràcies per exposar aquests conceptes sempre tan subtils, tan difícils d'agafar, i que per més que hi vagis passant i repassant, sempre s'escapen, no? Però tens la sensació sempre o la il·lusió d'estar més a prop. A mi hi ha una pregunta que també que ja has al·ludit una mica, però i m'ha animat també a fer-la aquesta pregunta, quan parlaves del republicanisme a Catalunya, a Espanya, m'ha vingut al cap també, la pregunta seria, aquestes iniciatives de memòria històrica, les anomenades memòria històrica, la llei de memòria històrica i tantes iniciatives en aquest sentit, des d'un punt de vista d'aquest plantejament que has fet del concepte de història i de la cita i de la rememoració i tot això que hem parlat ara, fins a quin punt serien un intent reeixit o no, des d'aquesta perspectiva, aquestes polítiques actives concretes anomenades o englobades dintre de la memòria històrica? Moltes gràcies. Bé, jo faria una distinció fonamental entre el que és una commemoració i aquest gest de la rememoració que planteja Benjamin, no? En aquest gest rememoratiu, en el que planteja que la rememoració, la funció de la rememoració, la tasca de la rememoració és salvar allò fracassat. I el gest commemoratiu, no? Que està més aviat lligat a la data, a la xifra, i que hi ha un buidatge, és veritat, hi ha un buidatge polític, i més en aquests moments, no? Que vivim. Cada dia és el dia d'alguna cosa, no? El dia de les llengües, el dia de la dona, el dia dels discapacitats, el dia. I la veritat que aquesta inflació de memòria em dona la sensació que també genera molt d'oblit, dispara molt l'oblit, no? Vivim una mica sotmesos a recordar-ho tot, aquest imperatiu de la memòria, quasi una mica com Funes el Memorioso, no? que ho recorda tot, però en el fons l'únic que porta això és més oblit, no? I crec que és important, no? Això d'escollir els objectes que diu Benjamin de la rememoració, no? També les cites que fem, no ho podem recordar tot. Diguéssim, hem de ser una mica més consistents en les nostres eleccions en aquest sentit, no? Crec que també buidem l'exercici de la memòria amb aquest esclat de commemoracions. I també és veritat que és difícil també des de les institucions, no? Generar també actes polítics, polititzats. Evidentment, la memòria sempre és una qüestió política. Però crec que sí que... jo parlaria més aviat, més que de memòria històrica, preferiria parlar de memòria democràtica. Perquè una memòria que es vulgui històrica em sembla gairebé un neoplasma, no? Em sembla una mica... Què vol dir una memòria històrica? La memòria sempre es refereix a la història. O quan parlem de lleis de memòria, no? Jo preferiria que jutgessin els crims del franquisme, no que em legislessin la memòria. El que haig de recordar o com ho haig de recordar o
No, necessitem judicis, necessitem acabar amb la impunitat. La justícia, diguéssim, l'exercici de la memòria passa precisament per això, no? Perquè avui reivindiquem, no? Perquè avui exigim també, perquè ens ho estan exigint a nosaltres mateixos aquestes generacions passades, que s'acabi amb la impunitat, no? Per exemple, ja que parlem de republicanisme o que parlem dels morts del franquisme. Però sí, crec que aquesta inflació o aquesta neurosi, aquest present tan neurotitzat per captar-ho tot, per recordar-ho tot, en el fons el que fa és una mica, doncs, és un disparador de l'oblit, no? En el fons, o sigui, dispara el pànic a l'oblit també, no sé, aquesta mediatització, aquesta mediació de la parella, a més, no? Que, això no sé si està estrictament relacionat amb la teva pregunta, però la veritat és que m'ho inspira una mica, no? Aquesta experiència absolutament mediada per l'aparell, no? Ara fa gairebé un any que no tenim tants turistes a Barcelona, però aquesta cosa de tenir tothom amb la càmera i el telèfon caminant pel carrer és bastant angoixant, no? Aquesta experiència, bé, per recordar-ho, per captar el moment, no? Aquest, no ho sé, no? Quina experiència hi ha aquí. I potser en les memòries més institucionals, en les commemoracions, doncs crec que s'ha de ser molt curós, alhora crec que és molt necessari, crec que hi hagi una pedagogia democràtica, i evidentment la pedagogia democràtica, doncs, una de les seves parts fonamentals o un dels seus fonaments és precisament, i això ho deia Benjamin, no ho dic jo, crear una tradició d'aquestes lluites democràtiques. I la tradició dels vencedors la tenim molt clara, està per tot arreu, es manifesta per tot arreu, però la dels vençuts, la dels que han lluitat, no?, per aquesta justícia, per aquesta igualtat, per aquesta societat sense classes, diguem-li com vulguem, però sí que cal una tradició dels oprimits. Aquesta tradició és la del sense nom, no? La història hauria d'estar dedicada al sense nom, més que als grans vencedors èpics, no? Diria. Gràcies. Em dic Teixidor. A partir de la intervenció d'abans és quan tenia ganes de potser afegir alguna cosa. Em sap greu perquè ara trenco. Bueno, l'exposició per mi molt clara perquè va al fons de les qüestions clau. No es pot dir tot, però es va a fons i això és molt interessant, aquests temes que estan sortint ara. Respecte a allò, el que volia dir és que precisament els exemples o els casos que han sortit en el comentari són d'excel·lència per il·lustrar tot el que havia abans, o sigui, veure els camps de concentració nazis però entendre els refugiats que tenim avui. És que aquesta és la il·lustració de l'Àngel, però feta en el cas de la República encara m'ha semblat més interessant, perquè a veure, es parla de la República que volem i tal, analitzem les repúbliques que hem tingut, en quines condicions, per què, etc, etc. Per tant, em sembla que bé, li agraeixo perquè està molt ben il·lustrat. I ja que tinc la paraula, amb la que ho he pensat quan ho exposava, jo ho he entès i veig que és molt clar. Potser perquè he estat professor fent classe d'història i tal, i els encarava davant de les imatges d'Egipte, per exemple, i veure com vesteixen uns, com vesteixen els altres, etc. Veure les catedrals magnífiques, tal, sí, sí, però com es van fer, i no hi havia les grues, etc. Es van fer amb energia de sang, energia de sang de la gent que carregava, etc, etc. I alguns hi van fer malbé l'esquena i més i tot. Per tant, dona per molt les calçades romanes, etc. O sigui, aquesta lectura d'imatges que et trenca, o que deixa el relat i que dona les dades a partir de les quals puc construir el relat des del meu moment present. Si més no pels alumnes, jo penso que això era molt important i coincideix perfectament. Gràcies. Sí, només per hi ha precisament, molt d'acord, no? Aquest exemple d'Egipte, no? Per exemple, d'aquestes piràmides. No? Hi ha la coneguda frase de Benjamin que diu no hi ha cap document de cultura que no sigui un document de barbàrie. És veritat que no es pot dir tot en una sessió, però per exemple, aquesta és una de les frases mítiques que apareix sobre el concepte d'història perquè també podem interpretar, no?, una mica què és el que veiem, no? Les piràmides que ens resulten sublims, no? Bueno, que també puguem veure, doncs, tots els esclaus que arrossegaven aquelles pedres durant anys per poder fer aquestes construccions.
Sí, sí. Bueno, hi ha el poema de Brecht, també, que Benjamin, evidentment, coneixia, no? Vale. Bueno, gracias. Me he conmovido un poco cuando dijiste la continuidad que puede introducir la imagen es la posibilidad de reconstruir la destrucción. Y pensé que Benjamin de alguna manera fue interrumpido o estimulado por la imagen de Paul Klee también. Y pensé también en toda esta historia o la pretensión de construir una historia de la cultura a partir de imágenes de Abby Barbour, ¿no? La pregunta es, sé que se puede atajar de distintas maneras, pero ¿qué es lo que le hacen las imágenes a los historiadores? ¿Qué le hace la imagen a la filosofía, a quien escribe? ¿Qué le hacen las imágenes? ¿Qué experiencia hace uno? Yo no soy historiadora, yo soy filósofa, pero que tengo otro vínculo con las imágenes. Bueno, aquí, en este caso, ¿no? Por lo menos en el que plantea Benjamin, lo que te permite es otra forma de pensamiento, ¿no? Benjamin habla de las Denkbilder, ¿no? Las imágenes de pensamiento, imágenes pensantes, imágenes denkende Bilder, ¿no? Imágenes que piensan. Bueno, es una forma de pensamiento que está al margen, ¿no? de esa ferocidad de los conceptos, ¿no? que planteábamos, por ejemplo, ¿no? y que eso da otro lugar a la experiencia también, ¿no? Yo creo que fundamentalmente se trata de eso, ¿no? En el fondo, ese es un gran debate, pero ¿hasta qué punto Benjamin es un ilustrado o es un antimoderno? O, ¿no? Liga poco y mucho con algunas cosas de la modernidad, ¿no? Benjamin. Pero sí que lo que proporciona la imagen es una forma de pensamiento. Está clarísimo en el arte del cine, ¿no? Por ejemplo, con el montaje. No es lo mismo montar primero una imagen que otra. Puede cambiar totalmente el sentido, ¿no? Lo importante, la cuestión es la inteligibilidad, la cuestión del sentido, que no siempre los conceptos pueden transmitir, diría. No, bueno, jo només era si pots ampliar una mica això, La lògica del progrés porta a la catàstrofe. La lògica del progrés porta a la catàstrofe, no? Com l'evolució de la màquina és l'evolució de la màquina del domini. No cal, bueno, no sé. Aquesta frase d'Adorno, la tinc. L'evolució de la màquina s'ha transformat en evolució de la maquinària de domini. Però la lògica del progrés que porta necessàriament a la catàstrofe. Sí, sí, sí. No, sí. Perdó. Bueno, aquesta creença religiosa en el progrés és una herència del cientificisme, no? I quan he estat una mica provocadora, potser quan he dit que potser l'única revolució important que hi ha hagut és la industrial, en aquest sentit, no? Però realment l'aliança entre culte del progrés i tècnica, entre progrés tècnic i capitalisme, és evident, per exemple, no? amb tota la industrialització, per exemple. I crec que és important entendre que aquest progrés tècnic i industrial està profundament arrelat en el capitalisme i que també la producció i el consum, no? dels productes industrials i els productes bèl·lics són un dels productes més importants de l'economia dels estats a tot arreu, no? El 20% del pressupost de l'estat espanyol em sembla que està destinat a defensa, vull dir que, o no sé, segurament m'estic equivocant, no, perdó, però molts milions i milions, molts més milions es dediquen a defensa que a educació i a sanitat, això segur que, d'això n'estic segura. Però
Diria això, no? Que pensar que el progrés i la tècnica no tenen res a veure, fonamentalment el problema d'aquest progrés tècnic, no? És que no té en compte d'aquests retrocessos socials que pot portar, no? Hi ha una imatge molt maca a les tesis quan Benjamin parla dels socialistes utòpics, no? I parlen de la relació amb la natura. I diu, clar, si la tècnica servís per tenir quatre llunes, per dessalar el mar, però la tècnica serveix per dominar la natura, per acabar amb la natura, no? Estem en una crisi climàtica brutal, que no només estem acabant amb la natura, sinó que estem acabant amb l'ésser humà. O sigui, estem en ple Covid, és bastant evident, no? Diguéssim, també ens salvarà la tècnica, no? Segurament la ciència més aviat, que no és el mateix, en realitat. La tècnica i la ciència no són el mateix. Però sí que aquesta industrialització i aquest culte de la guerra i fins i tot de la violència em sembla que és bastant patent, no? A les societats occidentals. També perquè les armes són això, productes molt cars, que costen molts diners i que donen molts diners i s'han de consumir. Hagi de portar la catàstrofe, no? És per l'ús que en fa l'home o per... És que... no hi ha cap altre ús que el que se'n fa. Diguéssim, la tècnica és humana, sí. Acabarà amb la humanitat, segurament, però... i gràcies a la ciència i d'això. Sí, sí. Tot és relatiu, però... Per això intentava distingir entre ciència i tècnica, no? No és res en contra de la medicina, al contrari, no? Sí. No, i és per ser pessimistes, tot com està, però, clar, suposo que és fruit de l'època que vivia també, que el pessimisme era més, no?, de... Bueno, no ho sé. Avui tenim també governs feixistes, també tenim sí. polítics feixistes a les institucions democràtiques. No estem tan lluny, diria. Hi ha moltes afinitats. Això sí. Bueno, és com si només es veiés això, no? Bé, jo crec que és el gran perill, no?, al qual ens enfrontem. Sí, seria bo de no ignorar-ho. Ja està. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies pels comentaris, les preguntes i per acompanyar-nos en una sessió més. I dijous vinent la sessió serà online perquè hem convidat a l'artista, el fotògraf Xavier Ribas, i com que viu a Anglaterra i no ha pogut viatjar, estava previst el seu viatge, però no ha pogut viatjar, així que la sessió serà online, ja rebreu més indicacions al correu. Molt bé, gràcies.